Bona tarda a totes i a tots. En primer lloc, moltes gràcies per la vostra presència avui aquí, com cada dimarts del mes, per denunciar les violències masclistes i els feminicidis. Avui tornem després de l'estiu amb unes xifres de dones assassinades esgarrifoses. Realment ha estat un estiu convuls i agressiu per les dones. Un estiu en què durant els mesos de juliol i agost 23 dones han perdut la seva vida. 23. No podem permetre que això continuï passant, perquè les dones ja estem fartes. Nosaltres sabem que només la lluita de les dones mobilitzades és la que fa i la que farà canviar les consciències col·lectives. Ho hem vist a bastament en els mitjans de comunicació en el cas de Jenny Hermoso. Ni les dones ni la major part de l'audiència accepten la impunitat respecte a una agressió sexual. Un acte com un petó que no és consentit, pessigades, copets al cul. Recentment una periodista de 4 ha patit també una agressió sexual en directe quan estava transmetent informació. M'agrellar els pits, treure-li ferro, relativitzar o trivialitzar amb brometes. Totes aquestes accions són expressions de la cultura patriarcal, de la cultura de la violació instaurada a la nostra societat. S'ha acabat, se acabó, como dijo María Jiménez. Estem fartes i continuarem denunciant qualsevol conducta que atenti contra la dignitat de les dones. Per aquest motiu, avui tenim aquí representants del Club de Bàsquet Prat Gramenet, que des del primer moment que els hi hem proposat han estat predisposades a venir i que defensen altres valors de l'esport femení i ens faran arribar la seva reflexió sobre aquest tema. Bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Comencem per presentar-nos. Som la Laura i la Sònia, representants en aquest acte del bàsquet de Gramenet. Som un club de bàsquet íntegrament femení, l'únic de la ciutat, que es va fundar l'any 1985. En els nostres 38 anys de història són moltes les nenes, joves i noies que s'han format en els valors del nostre esport, creixent i desenvolupant l'activitat del bàsquet. Actualment tenim 9 equips, dels quals estem molt orgulloses. Bé, al llarg de la nostra història hem hagut de posar sempre en valor que ser un club femení costa i que cal superar barreres instal·lades a la societat vers l'esport i la dona, que molts cops fins i tot hem normalitzat. Per això ens agrada recordar i fem servir la frase de jugo com una nena, perquè jugar com una nena és ser valenta i fer front als que utilitzen aquesta frase per menysvalorar-nos. A vegades ens han dit que seria bo ser un club mixt o bé fer alguna fusió amb clubs masculins, però la pregunta és a quin preu i què no podem fer per ser un club femení. El bàsquet femení té molt bona salut, ja que aquesta darrera temporada hi ha hagut un rècord de llicències femenines a Catalunya, 28.647. Però què passa amb la xifra? Aquesta va decaient si parlem d'entrenadores, on només hi ha un 21%, i si parlem de directores tècniques, només un 2%. A nivell de directives, tampoc és fàcil trobar gaires perfils femenins. Tot i aquesta xifra de llicències femenines en el nostre esport, també es constata la tendència generalitzada de que les noies abandonen l'esport a l'adolescència en un número molt superior als nois. Com en el del futbol, hi ha instaurat un masclisme amb el que hem de lluitar cada dia. Per això el moviment s'ha acabat, arrel del que ha succeït aquest estiu, és molt necessari. I és que el sistema patriarcal està també instaurat a l'esport, i és per això que es donen situacions com el cas Rubiales. Estem amb tu, Jenny Hermoso. Un aplaudiment per tu, Jenny. Un aplaudiment per totes les futbolistes i basquetbolistes. Un aplaudiment per totes les dones. Nosaltres hem d'anar a guanyar el respecte, el lliurament del consentiment i els propis actes i coses. Totes som Jenny.